Soc en Josep Garcia i us explicaré una mica com funciona l'aplicació. Aquí teniu una pestanya que podeu obrir i tancar. En aquesta pestanya us apareixerà tota una sèrie d'informacions, el calendari. A més, aquí us apareixeran tota una sèrie de recursos, però primer de tot, heu d'acceptar el compromís. En quan accepteu el compromís, us començaran a obrir totes aquestes guies, informacions que són necessàries per al bon ús de la plataforma i també per a poder seguir i poder accedir a tota la informació i a tots els recursos que us anirem penjant. En quan tingueu acceptat el compromís, ja podreu accedir al moment en què he acceptat el compromís, tot ho tinc obert, però, sisplau, primer llegiu-lo. I en aquesta part, el que tenim és l'índex. Llegiu bé, ja us ho he dit, la guide de tit, i aneu al tabló del professor, le tabló du professeur, on tindreu diverses informacions. Una de les més importants serà aquesta, el sistema d'avaluació. Fixeu-vos que en el moment en què he acceptat ja se m'ha posat verd una de les activitats com a feta. Dir-vos que vosaltres en teniu 5 entregues. Això és important de cara al que ara us explicaré de l'avaluació. Aquestes 5 entregues tenen un moment d'apertura i un moment de tancament. El dia que es tanquin han d'estar fetes i entregades perquè jo us les pugui corregir. Anem a parlar del que seria l'avaluació. Aquí teniu un missatge. Si cliqueu aquí, accedireu a lo que és el sistema d'avaluació. El primer que heu de saber és que la matèria s'avalua mitjançant les activitats i els lliuraments que es fan i la prova final presencial. D'acord? Aleshores, la nota final com s'obté? La nota final s'obté, sumant i fent la mitjana de la nota de les activitats i la nota de la prova. La nota de les activitats està baremada amb un 60% i la de la prova amb un 40%. Heu de saber que perquè s'us pugui fer aquesta mitjana, a la prova heu de treure com a mínim un 3,5 o més. Aleshores, s'us farà la mitjana. Si no aprovéssiu, s'us agafarà i s'us posarà la nota de la prova. Per aprovar la matèria, us haig de dir que s'ha de treure un 5 o una nota superior al 5. No patiu si no compliu les expectatives i no aproveu, podeu accedir a la recuperació. Abans d'entrar en el tema de la recuperació, dir-vos que vosaltres en teniu 5 entregues. Això és important. Per què? Perquè a l'examen normal, l'ordinari, solament us entraran dels 5 temes que teniu, les 5 entregues, us entraran 4. La 5a no us entra. La 5a no us entra perquè pugueu estudiar. Però sí que l'heu de fer, perquè us comptarà dintre del barem aquest. O sigui, encara que no us entri i no hàgiu d'estudiar-la per l'examen, sí que us compta per la nota final, o sigui que l'heu de fer. Una altra, si no aconseguiu el 5, no patiu, podeu anar a la recuperació. Atents perquè les condicions són quasi les mateixes, o sigui, el que seria la mitjana també continua sent amb el 60% de les activitats i el 40% de la nota de la prova. Però
hi ha una variació, i és que a la recuperació sí que entra la cinquena entrega. Haureu d'estudiar la cinquena entrega, o sigui, no us presenteu solament de les 4 primeres, sinó també de la cinquena. Per fer la mitjana heu de treure un 3,5 o més. Si no aconseguiu aquest 3,5, s'us posarà una altra vegada la nota de l'examen. Però encara tindreu una altra oportunitat, que és l'extraordinària, a la que us podreu presentar tots aquells que us hàgiu presentat a la recuperació i els que no us hàgiu presentat. Cosa que en la recuperació solament es poden presentar aquells alumnes, solament es poden presentar aquelles persones que s'han presentat a la prova ordinària. En l'extraordinària hi ha una variació important, i és que la mitjana es fa amb un barem diferent. Les activitats compten un 40% i la prova compta un 60%. Això sí, si l'examen s'aprova, encara que la mitjana estigui suspesa, aprovareu la matèria amb una nota de 5 com a màxim. Recordar que aquesta matèria consta de 2 blocs, per la qual cosa s'han de superar tots dos per aprovar-la. I la nota global de la matèria serà la mitjana d'ambdós blocs. Desitjar-vos molta sort en aquesta assignatura, dir-vos que consulteu tots els dubtes que tingueu i desitjar-vos molta sort i encoratjar-vos a treballar i a estudiar de valent. Moltes gràcies i continuem en contacte.